si no se'ns ficaran les entrades. És un orgull com a persona que viu al Mediterrani, que viu a Catalunya i que viu a Cadaqués i amb el qual sou alcalde, amb el qual s'hagi escollit el poble de Cadaqués per realitzar aquesta prova pilot. Una prova pilot que serà pionera en tot el que és l'entorn del Mediterrani. I pregunten, perquè clar, diu, les envases només seran els teus d'aquí. Jo dic, no. Home, a veure, si porten una aigua, doncs jo què sé, Hacendado, que és del Mercadona, tu dius, ei, això no ho has comprat a Cadaqués perquè aquí no hi ha Mercadona. Això, agafes la brida i el fas, i aleshores el codi aquest és un codi que identifica el lloc on els hem recollit. I se quedarà precintat i només s'obrirà a la planta. Envasos. Tots els plàstics no envasos van a altres. Aquí comptabilitzem els envasos. I després, quan ja tinguem tot el pes caracteritzat que hem de pesar, separarem entre refresc, sucs, llet... Per aquí, l'escolteu. El patró tot es fa saca. Els líquids per una altra part. Líquids i altres. El film, que sàpigues que ja l'he marcat aquí. Aquesta marxa és de molt, Eren 2,85. Tu com-lo? Ja està. Gràcies. Com vulguis, Anna. I realment estem molt emocionats d'avui posar la primera ampolla a les màquines i iniciar aquest procés d'aquesta prova pilot, que més que prova pilot és una prova de demostració que aquest sistema funciona i pot funcionar a qualsevol municipi del nostre país. El nostre abocador té una vida limitada. Em sembla que ens queden, si no m'equivoco malament, uns 12 anys de vida. 12 anys passen de seguida. Què passarà a l'Empordà d'aquí 12 anys quan el nostre abocador estigui col·lapsat? Aquí representa el passat, encara que som l'Andreuet, i el futur, que és present. I el seu net, que és l'Iu, serà qui posarà l'ampolla dintre de la màquina i inaugurarà la prova pilot. Vinga, Iu. Ara espera't un moment. Comença Cadaqués una prova pilot de reciclatge d'envasos. Els usuaris paguen 5 cèntims més per cada beguda, però els recuperen quan tornen l'envàs. Gracias. Así se incentiva el reciclaje en Cadaqués. El retorno de envases que funcionó en España hasta los 80 ha vuelto a este pueblo costero. Y desde el 15 de abril, el territorio que está llevando a cabo el sistema piloto de retorno de envases. Els 5 cèntims es pagaran per endavant i quan es retorni l'envàs a un dels 8 comerços adherits a la prova pilot seran retornats. Cadaqués ha posat en marxa des d'aquest dilluns la primera prova pilot d'un sistema de retorn d'envasos per begudes d'un sol ús a un municipi de Catalunya. El retorn simbòlic del primer envàs de la prova pilot l'ha fet l'alcalde del municipi, Joan Figueres, acompanyat de l'Iu Estregués i el seu avi,
l'Andreuet com un valor a l'antiga tradició de retornar al gas. No ha resultado ningún inconveniente. Bueno, ¿y se ha quejado alguno de los clientes? ¿Se han quejado? No, a mí no. Al contrario. Yo tengo unos que normalmente desde la salida del colegio, día sí, día no vienen. Yo supongo que van a las papeleras, a cogerlo, y vienen y me llevan. Y este día me dice, yo tengo 62 envases, ¿me los coges todos? Y yo digo, claro, tú llévalos. Y los meten todos aquí encima y los contamos, los vamos contando. Y después vamos a ver qué dirán. Yo para mí sí, ¿eh? Sí, apostarías porque continuase, ¿no? Sí. A ver si lo llevamos a Madrid. Eso. Si nos vamos pasando, que si Muy no... bien, gracias. Cada depósito que cobra lo da a Retorna y Retorna le compensa por cada depósito que devuelve. Y para eso necesitamos un centro de recuento para poder equilibrar. Estem al centre de compteig. Us explico breument. Més d'un 70% d'això, que veurem aquí d'aquí 2 mesos i mig, s'hauria malbaratat, hauria anat al medi ambient o als abocadors o a una planta incineradora. El sistema desde dentro, bueno, lo conocíamos ya por fuera, porque funcionaba en otras regiones del mundo, pero claro, una vez que lo vemos desde dentro, sí que todas las dudas se han ido despejando. Es un sistema excelente y complementario a los SIG actuales. Tot el que no ha inventat cau aquí, el que ha inventat ho tira per allà. No, bueno, és una mica de paciència de posar-los en una bossa i com en tens molts, doncs vas a reciclar-se. Sí, però està molt bé, sí. Sí, no, això és un primer pas perquè la gent s'hi acostumi i a la llarga vegi que el que està fent realment no és aconseguir 5 cèntims, sinó aprofitar una matèria que realment està destruint molt el medi ambient. Mentre aquí la tramuntana tot sabeu que és molt forta i esclar, llavors qualsevol plàstic o envase buit vola i esclar, se'n va quedar encallat allà amb unes bardisses o el que sigui, no? Bé, el que hem vist a Cadaqués, la Comissió del Parlament, ha estat certament impressionant, precisament per la seva simplicitat. És a dir, el poder veure com un sistema que no deixa de ser innovador i que comporta una alta tecnologia, en canvi és aplicable d'una forma simple, amb molta col·laboració ciutadana i sense excessives dificultats, i a darrere d'aquí veure que hi ha tota una economia molt tecnificada, una economia que genera ocupació, una economia que genera riquesa i que estalvia molt. Més senzill que em pensava. Sí, yo pensaba más complicado. Y entonces esto está subiendo y todavía no está estabilizado. Cada día se devuelven más envases que el día anterior. Ara per ara, estem a mitja campanya, mitja prova pilot, però podem valorar que han augmentat moltíssim els envasos que s'han recuperat. Algun recuperador que ha vingut a veure el material s'ha quedat bocabadat de la bona qualitat, no hi ha impropis, no hi ha altres materials que no sigui o plàstic PET, o sigui alumini, o sigui acer. És que aquí, a més, s'hi troben aixetes. La planta aquesta que vam dimarts a Madrid, tot, és que tot, vídeos sencers, tot, qualsevol cosa, escombres, tot. Els partits ecologistes van una mica endavant amb coses que són inviables econòmicament, però en canvi pensen en el futur, per dir alguna cosa, no? I el món empresarial ens posem al cap, les mans, i que això val caríssim. És a dir, com ho podem fer? Per això que tenim que fer ben fet, sigui competitiu. I això és el que consisteix a l'SDR, no? Avançar cap a un sistema autosostenible econòmicament que, a més, és respectuós amb el medi ambient.
En la prova pilot hi han participat 10 establiments i al llarg de les 11 setmanes de durada se'ls ha retornat 81.000 envasos. Això equival a un 76% de les vendes i a més aquest nivell de retorn hem vist que ha anat evolucionant i estem especialment contents perquè a l'última setmana de la prova s'ha arribat a superar el 90% de retorn d'envasos. La conclusió és que amb els 3 mesos de prova pilot que hem posat en marxa, tothom que ha participat se sent orgullós d'haver-ho fet. El comerç, els establiments, els grans, els petits, els ciutadans estan orgullosos de veure que hi ha un sistema, que és com el que es feia abans de tota la vida de tornar al casc, que funciona, que ha fet que el poble estigui més net, que sigui fàcil amb el dia a dia de cadascú i que, a més, saben a dins seu que allò que estan fent a l'acte aquest serveix per reciclar de veritat. Habían dudas si lo hacíamos o no lo hacíamos, no por nosotros, sino porque había sectores que ponían mucha presión. A lo mejor es mejor decir, bueno, lo paramos aquí, sacamos resultados, lo metemos en un plan de residuos y luego lo ponemos a nivel Cataluña. Entonces, no sé, espera. Bueno, ya hablaré.